El 43è Festival de Música de Ripoll va acollir el passat dissabte 13 al claustre del monestir un nou concert, en aquesta ocasió de jazz. Cristina Mills Quartet va ser el grup encarregat de donar la nota musical d'aquest cap de setmana. El quartet, format fa poc, va presentar a Ripoll el seu segon concert. Cristina Mills a la veu, Elia Lucas al piano, Héctor Tejedo al contrabaix i Pau Planes de bateria seguiran de gira després de l'estiu, sobretot per les rodalies de Barcelona. Aquest és el nostre segon concert. Ens fa molta il·lusió tocar aquí a Ripoll perquè és un concert doncs, amb un espai molt xulo. Estem veient que hi haurà molt de públic i és un bon lloc per tocar. Llavors estem com iniciant, però sí que els assajos que hem fet i tot, doncs tot va molt fàcil i ens entenem bé entre nosaltres. Seguint de festivals, Llanars va acollir el dia 14 el Festival de Música Antiga dels Pirineus. Va ser el torn de Temperamento. Tres apassionats de l'obra de Bach van actuar a l'església de Sant Esteve. Vamos a tocar la integral de sonatas que Bach escribió para flauta y bajo continuo. La integral la conforman tres sonatas, una en do mayor, otra en mi menor y otra en mi mayor, y es lo que vamos a tocar, el grosso del programa. Pero lo que hemos decidido es hacer un programa en el que intercalen, entre esas sonatas se intercalen piezas muy conocidas de Bach, piezas que a todo el público les va a sonar. Les obres del gran organista i compositor Bach van ser l'elecció dels tres intèrprets. Bueno, los tres somos amantes de Bach, los tres intérpretes que nos juntamos, y bueno, porque este repertorio que hacemos con flauta, pues bueno, es básico para cualquiera de los intérpretes.